dos, stop, stop. Talon i amunt, i pas, dos, tres, i al roc estem, piquem, piquem, davant. Darrere, els quarts, un quart, un altre, avall. Un, dos, tres, i giro, un, dos, enrere, avall. Un, dos, tres, per sobre, roc, mitja volta i costa. Costa, estem, i roc, estem, toquem enrere, piquem, i amunt, i amunt, patada. Jaspos, dos, tres, jaspos, dos, tres, toquem, i roc, estem, enrere, i enrere, i piquem, piquem, i taló i amunt, i pas, dos, i el roc, i roc, i estoms, davant, darrere, davant, els quarts, un quart, un altre, el bàsic, tres quarts de volta, giro, i un, dos, enrere, i bàsic, un, dos, tres, per sobre, el roc, mitja volta i costa, costa, estem, i roc, toquem, roc i pico, i amunt, amunt, patada, un, dos, tres, un, dos, tres, toquem, i enrere. Bien. Vale. Primera normal, segona normal, a la tercera. Comencem el ball. És el moment dels rocs, eh? Totes les parades. Fem enrere, comencem. Piquem, piquem. I taló amunt. Pas, dos, tres. I roc, estem, estom, estom. Davant, darrere, piquem, temps. I comencem, vale? O sigui, la primera vegada que tornem aquí ja hi ha aquest restant. Comencem enrere. La segona vegada que tornem a seguir davant, torna a haver-hi aquest mateix punt, el restat, però a més hi ha un tap. Molt fàcil, val? O sigui, quan fem el davant, darrere, picarem, piquem, temps i aquí fem. Bàsic a la dreta, amb roc estem, amb la dreta creuem. Fem, bany, dos, tres, per sobre, i roc estem, creuem, i a l'esquerra. Bany, dos, tres, per sobre, i roc estem, creuem. Dos rocs creuem, dreta, roc estem, creuem, esquerra, roc estem, creuem. I comencem. Enrere, sí. Quan tornem a començar aquesta paret, després hi ha un altre restant, però està amb un altre puny, ja, val? Comencem, fem, enrere, piquem, piquem, i taló i amunt, i pas, dos, tres, i el roc estem, piquem, piquem, davant, darrere, quarts, un quart, un altre ball, un, dos, tres, punta, giro, dos, roc, el ball, un, dos, tres, per sobre, atenció, roc, estem, roc, i piquem, el pas piquem, i comencem, enrere, dos, val? Comencem, enrere, dos, dos, taló, punta, atenció, fem, taló, punta, i bé, stop, temps, val? Són quatre temps, eh? Piquem, dos, tres, quatre, piquem, dos, tres, quatre, val? Sí? I llavors continuem el ball, pas, dos, tres, i fem tot el ball. Aquesta paret que hi ha l'estoma, estoma, els temps, s'acaba el ball aquí davant, quan fem el rock step, piquem, piquem, que farim les patades, doncs no, fem rock step, piquem, piquem a davant, com si féssim la primera part del rock step, rock davant, rock darrere, i s'acabó, i ja està.